No deixem del tot el tema marranete perquè ara parlem de bars de carretera, nightclubs. Una jutgessa ha decidit mantenir el tancament cautelar dels macrobordels Riviera i Saratoga, els dos de Castelldefels. No posin cares que se'ls coneixen. La notícia es va fer pública a principis d'aquest mes de març, quan es complia un any de sanció. En primera instància, recordem, la jutgessa va ordenar el tancament dels dos prostíbuls més grans de Barcelona només durant 6 mesos, però de moment s'ha anat prorrogant aquesta sanció. Ara la notícia és la següent. Com pot afectar la no reapertura dels dos bordels a l'economia i sobretot a la població del Baix Llobregat? Quina hora tens? Encara falten 30 segons perquè obrim. El meu passen 2 minuts. Tranquil, home, ja portem un any esperant. Ja no va d'un minut. Amics, clients de bars de nit, prostíbuls i salons de veritats. Què diu aquest? Ho diu això als altres? Calleu, em referia que sou hotels. Ah, sí. He de donar-vos una bona notícia. Els locals que esteu esperant continuaran tancats durant un any més. No! Molta sort. Adéu. Bueno, i ara què fem? Què vols fer? Esperar un any més? Hacemos unas cosillas.